Nota important per als que estos dies estan estudiant. Per als exàmens, un estudi diu que beure massa refrescos alentís l'activitat del cervell. Els experts recomanen dosificar el consum i compensar l'efecte amb una dieta equilibrada i rica en àcids grassos omega-3. ¿Cómo lo quiere? ¿Quemado o sangriento como el infierno? Como el infierno, y tráigame una Coca-Cola con vainilla. Este clàssic de la dieta nord-americana podria ser, segons un estudi, part de la causa d'un suspens en matemàtiques o llengua. És arriscat, però un assaig fet amb ratolins ha revelat que la fructosa, sobretot present als refrescos, alenteix l'activitat del cervell i saboteja l'aprenentatge. Si se toman en exceso, sí que está claramente relacionado con obesidad, con diabetes, con predisposición a determinados tipos de cáncer y últimamente, y en ese estudio, insisto, en ratas, con la predisposición a peores resultados en cuanto a aprendizaje. En països com els Estats Units, el consum d'este hidrat de carboni arriba a ser el 20% de l'aportació energètica diària. La dosi ideal és per davall del 5%. Normalmente lo suelo los fines de semana. Una Coca-Cola al día. Yo creo que unas 5 a la semana, una cosa así, más o menos. Pues sí que estudiar a vegades algún Red Bull o algo. Per a contrarrestar aquesta sobredosi de sucre, cal prendre àcids grassos omega-3 que es troben al peix blau o a la carn. Per això els experts una vegada més recomanen i assenyalen la dieta mediterrània com a la millor aliada per a un bon rendiment acadèmic. L'excés de fructosa també bloqueja l'arribada d'energia al cervell i dificulta el processament correcte del pensament o les emocions. Luca tenia 4 anys quan va decidir anar a l'escola amb una perruca, tot i saber que els seus companys es burlarien d'ell. La seva